i tant. Ja tirant sense manies i dictadors absolutistes de sang blava però amb cervells com els mosquits. Hi ha monarques miserables amb uns costums tan deplorables que ni els micos els voldrien obeir. Ell va néixer per manar, però és el rei més popular en mil anys d'història del vell continent. Un misteri inescrutable, aquest rei tan formidable, no n'hi ha cap de tan perfecte com ho és ell. Ho heu vist? Jo sóc aquest. No aquest. Aquest. Aquest no. Guanyador? Perdedor. Veieu el palau, ara? Tothom que hi viu m'obeeix. Mireu, si no. El majordom? El xef? I el cantant de la pel·li? Oh, sí! Tu ets el gran senyor d'aquest poble. És el més genial i el més noble. Ell és l'alfa i és l'omega, és diví. I en aquest món ideal, tot el que vol es fa real. I si el món és ideal, es veu a mi com els tios. Em sap molt greu, però heu tallat el rotllo a l'emperador. Perdoneu! Què deies? Com estic, Gustau! Sí.